Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment per la previsió meteorològica en el dia que avui comença l'estiu. Albert Pasqual, molt bones. Què tal, Sílvia? Com es presenta aquest estiu que comença avui? Si no m'equivoco, a les 5 de la tarda, no? Quan faltaran dos minuts per a les 5 de la tarda comença oficialment l'estiu. L'estiu, de moment, està començant en temps nuvolós i en pols en suspensió. Ara ho veurem, però primer el que veiem serà el que ens separen els pròxims 3 mesos. Ho reflectim en aquest primer mapa del model europeu, un model europeu que ens dona un 70% de probabilitat de que estarem en el tercer superior de temperatures, és a dir, un 33% de les temperatures registrades més altes en un bloc de 30 anys. En resum, el que farà serà més calor, però per contra tenim aquest mapa on es veu prou verdet a la nostra zona, a les Terres de l'Ebre, i és que la bona notícia serien les precipitacions, on en general a Catalunya la probabilitat és un 60 a 70% superior del tercil superior, és a dir, un 33% més de les precipitacions més altes en un bloc de 30 anys. En resum, farà molta calor, però també plourà més, o això esperem. El que tenim ara són pols en suspensió, ho demostra aquest mapa de la Universitat d'Atenes, i com podem veure estem davant d'una onada de pols saharià que ens afectarà almenys fins al 29 de juny. Per tant, seran uns dies que la qualitat de l'aire no serà gaire bona, ho demostren aquestes imatges d'Agustí Descarrega d'este matí de la zona de Camarles, l'Aldea. Es pot dir a veure els arrossars i este cel ben enterbolit. Això sí, també calor, la que estem tenint, 30 graus a Vinebre, 29 i mig a Batea, 28 i mig a Lobé, o 26 a la Ràpita, en unes nits també bastant altes. Esta nit la mínima a la Ràpita ha sigut de 22 graus i mig. Per tant, hi ha una nit plenament tropical i calorosa. De cara a les pròximes hores, el que esperem són tempestes que tornaran a aparèixer, especialment per l'interior de la Terra Alta. De fet, ja hi ha a hores ara línies de precipitacions que estan creuant el centre de l'Aragó i podrien créixer bolets que podrien afectar puntualment alguns llocs de l'interior de les Terres de l'Ebre. Previsió per a demà, el que ens espera durant les pròximes hores és que durant esta matinada hi ha avís per temps violent a tot l'interior de les Terres de l'Ebre, el que podria vindre acompanyat de granís, però amb el pas de les hores, demà de matí, ja el sol s'imposarà amb força i lluirà durant tot el dia, en presència de vent de mestral de caràcter moderat amb alguns cops forts, el que farà que les temperatures de nou siguin ben caloroses. Per la tarda, el vent podria girar a sud-oest. Temperatures que per demà situaran valors que estaran al voltant de 34 graus en llocs com Tortosa i també de 30 a la costa. Serà on més pujarien les temperatures i de nou hi haurien avisos meteorològics per forta calor de cara a la jornada de dijous, el primer dia complet de l'estiu. I l'avanç de previsió per als pròxims dies ens indica ambient assolellat tant divendres com dissabte com també diumenge en temperatures, Sílvia, que estaran per sobre les 30 graus les màximes. Per tant, una revetlla de Sant Joan i un dia de Sant Joan calorós. Calorós. I un estiu calorós, però bueno, la bona notícia, sempre hem de pensar en positiu, és que si es compleix el que es preveu hi haurà pluja. Hi haurà més pluja. Ara veiem com cau perquè igual fa mal. És veritat. Albert, gràcies. Tornem demà. Fins demà.